després que la Conselleria d'Afers Socials li obrís un expedient per retards a la seva construcció, la nova residència per a gent gran de Santanyí ha obert les portes. Cada dia, gradualment, s'hi aniran incorporant treballadors i usuaris. Però aquest no ha estat l'únic motiu de disputa. Acer, l'empresa concessionària, ja va ser objecte de denúncies per presumptes maltractaments als residents del geriàtric d'Inca. Després d'un parell d'anys tancat per mort de tramitacions administratives, la residència per a la gent gran de Santanyí ja ha obert les portes. Gestionada per l'empresa Acer, ja compta amb 20 residents de les 120 places de què disposa. El funcionament del centre es fa de manera gradual. I ara, paulatinament, aniran entrant d'ordre de 3-4 al dia, fins a arribar a 72, que són els que tenim concertats, però també tenim places privades, que també estan començant a venir també. També els treballadors es van incorporant poc a poc. Una vegada que estigui en ple funcionament, donarà feina a unes 70 persones. L'edifici compta amb 3 plantes. A les dues superiors hi ha les habitacions per als residents i a la planta baixa les sales comunes i d'administració. La residència disposa d'un gran nombre de serveis. Tenim un servei d'infermeria i auxiliars d'infermeria 24 hores al dia. Després tenim una metgessa, que és una metgessa del poble, del centre de salut que està aquí davant, que ve cada dia, inclús el dissabte i el diumenge pel matí. Tenim fisioteràpia, tenim teràpia ocupacional, tenim servei de psicologia. Després tenim animació, tenim perruqueria, podologia. És a dir, tenim tots els serveis perquè el resident es trobi còmode i feliç, que això és el més important. La residència també disposa de 30 places per a centre de dia que s'obriran al públic de manera progressiva un poc més endavant.